Avui de matí la jornada ha començat amb tranquil·litat, amb bonança novament, amb ambient anticiclònic, amb presència d'aquests cels poc ennigulats que de fet al vespre els termòmetres novament han quedat amb valors freds. Avui les temperatures encara qualque gelada en aquest cas a la Serra Tramuntana, a Son Torrella, menys un grau negatiu, i a punts de l'interior aquests termòmetres en torn als 2-3 graus i també amb una humitat, per tant, han tingut una miqueta de roada. Ara bé, aquesta situació ha anat canviant, perquè ha començat a arribar alguns núvols, han anat creixent aquests núvols de desenvolupament vertical, també han arribat les precipitacions. I en aquest cas veiem imatges des del Ponent, des de la zona de Malgrats, aquest núvol de desenvolupament vertical que anaven apareixent al conjunt de l'arxipèlag i que ens han deixat aquestes primeres precipitacions del 2020. Moltes d'aquestes torres han crescut al sector del Ponent dins de la mà i han deixat allà precipitacions ben intenses, però algunes també han tocat en aquest cas a punts de l'interior, la Serra de Tramuntana, hem arribat a acumular fins a 50 litres per metre quadrat, i altres punts de les Pitiuses, en aquest cas també en torna de 7 litres. Unes precipitacions en general febles, però que puntualment han estat moderades, no ha plogut per tot, però ja dèiem, en qualque punt un poquet més intens. Molt bon vespre. Avui han arribat aquestes precipitacions que anunciaven durant aquests darrers dies. Avui una jornada d'inestabilitat. Han deixat enrere aquests ambients més clars, de pocs núvols, més variables, i avui ja en cels ben tapats en conjunt, amb vent, situació marítima complicada a hores d'ara, i precipitacions. Avui les primeres pluges d'aquest 2020 i que puntualment han estat intenses, sobretot a punts de la Serra de Tramuntana. Veiem com en aquest cas a Lluc hem acumulat fins a 50 litres per metre quadrat, també al sector de Son Massip, aquests 47, i altres punts, en aquest cas a les Pitius, on ha plogut més aquest cap vespre, el canal entre Mallorca i les Pitius entre Eivissa, on han tingut més precipitacions. Veiem a Formentera, en aquest cas, aquest de 7 litres a Sant Joan de Labritja, a hores d'ara ja fins a 14 litres per metre quadrat, i altres punts de l'interior de Mallorca, doncs aquests 10, a Maria de la Salut, a Ciutadella. Ha plogut durant el dematí a Menorca, el cap vespre ja no ha plogut i han acumulat fins a 8 litres per metre quadrat, i altres sectors, com per exemple a Inca, aquests 7 litres. Unes pluges ja no han caigut per tot, però que sí que puntualment, com podem veure, han estat moderats. A banda de veure la previsió, perquè ja dèiem aquestes han estat pensant les darreres pluges d'aquest episodi, doncs anem a veure les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui, perquè com dèiem, teníem aquests núvols que anaven creixent al conjunt de les illes. Avui sí que núvols de desenvolupament vertical, la resta de dies han tingut núvols baixos però no acabaven de créixer, i fins i tot ens han deixat qualque cap de fibló, com poden veure en aquest cas des de Ciutadella, des de Punta Natí. No sabem exactament si han tocat terra, però ja veiem com anaven associats en aquests núvols de desenvolupament, aquests cumulonimbus que anaven creixent i que ens deixaven algunes precipitacions. També veiem en aquest cas el Puig de Galatzó ben tapats per aquests núvols baixos i una situació marítima que s'anava alterant. Durant el dematí, àrees de forta maror, ones que no arribaven als 2 metres, ara avui cap vespre ja a la boia de la Dragonera s'han registrat fins a 5 metres d'altura d'onatge, la boia de Maó, de moment, encara entorn als 2 metres, i aquestes pluges que ja veiem deixaven un poc atenegats en alguns casos, en aquest cas des d'Inca, els carrers. Han estat pluges curtes en aquest cas, entorn a 7 litres, després ha deixat de ploure i acabem amb aquesta lluna avui, amb un eclipse que, malauradament, no s'ha pogut veure del tot bé per moure d'aquests núvols. Un dia, ja dèiem, que d'inestabilitat, que també ha fet baixar els termòmetres perquè el vent de component nord, en aquest cas el vent de gregal, ha fet tanta de presència i ha fet que les temperatures màximes avui no pujessin tant. Han tingut un ambient un poc més d'hivern que no pas aquests darrers mesos, aquest darrer mes de gener, els dies que duim, i també al principi d'aquest final de mes de desembre. Doncs bé, avui veiem com els termòmetres, en aquest cas a Ciutadella, no han pujat dels 12 graus de màxima, a punts de Pollença, al port de Pollença, també aquests 15 graus de temperatura màxima, o al sector de Son Cervera, cap al Llevant, aquests 15. També, en el cas del migjorn, a Palma, les temperatures en torn als 14 graus, i a Eivissa, que a Formentera, aquests 13 graus de temperatura, una diferència amb els dies anteriors, en torn a 3, 4, puntualment 5 graus de temperatura, per tant, una davallada, si mateix, considerable. No veure quina ha estat les imatges satèl·lit del canal Meteosat per veure com han evolucionat aquest cap vespre. Veiem aquesta massa de núvols, aquest front i aire fred que anava passant en altura i que ens deixava un ambient marcat per els núvols baixos, per núvols de desenvolupament vertical, i ja al cap vespre ja veiem com sorgeixen més clarianes al sector de Mallorca. Menorca encara també s'ha tapat, i a les Pitiuses també el canal entre Mallorca i a Eivissa sí que tenien precipitacions, que moltes avui han quedat dins la mà en aquesta hora baixa. No veure que ens espera durant les pròximes hores a través del mapa isobàric per
veure com evolucionarà la jornada. Veiem, aquest ambient anticiclònic que novament guanyarà pas, ja dèiem, deixarem enrere aquestes precipitacions, però sí que aquest canal de vent de gregal que encara durant el dia de demà bufarà amb intensitat i ens deixarà una situació marítima també complicada, i després aquest anticicló que seguirà ben fort i pareix que bloquejarà aquests fronts, aquestes borrasques que no podran entrar finalment cap a l'entorn de les illes. Ja dèiem, podrien tenir alguns riscos, però novament tindrem una setmana marcada per la variabilitat i per moltes clarianes. No veurem què ens espera per demà, perquè ja dèiem, en principi aquestes han estat les darreres precipitacions. Podrien tenir qualque brusca, veiem en aquest cas a Mallorca, quan tindrem aquestes temperatures al vespre, que pensant que podrien pujar una miqueta, perquè avui en cel destapat i vent en calma, els termòmetres han tornat a ser freds, doncs bé, avui fa vent i el cel un poc més tapat, aquestes temperatures podrien pujar un poc, entorn als 7, 5, 6, 8 graus de temperatura mínima, i les màximes que tornaran a ser més pròpies d'aquest hivern, termòmetres entorn als 14, 13 graus. Pel que fa a l'estat del cel durant el dematí, doncs bé, interval de núvols, sobretot al sector nord de Mallorca, podrien tenir cels un poc més tapats a primeres hores del dematí, després aniran sorgint més clarianes, i sí que a la banda de Menorca, pensant que poden tenir el cel un poc més tapat durant tot el dia, interval de núvols, tot així també ja en presència de sol, demà podria fer qualque precipitació ocasional durant les primeres hores del matí, però poca de cosa, i el vent de component nord, aquest vent de gregal, que tornarà a fer acte de presència en cots moderats, cots forts, avui ja en aquest cas al Castell de l'Oro, a la Serra de Tramuntana, aquest cap vespre hem arribat als 90 km hora, i aquest onatge ja l'hem marcat per àrees de forta maror, de maregassa, fins i tot en aquest cas on es que podrien superar els 3 metres, tenim activat l'avís groc, en aquest cas de l'Agència Estatal de Meteorologia. Les temperatures màximes, novament, entorn als 13-14 graus. I el sector de les Pitiuses, doncs bé, allà és on esperam més clarianes, més estones de sol, encara passaran alguns núvols baixos, sobretot durant les primeres hores del dematí, no esperam precipitacions, el vent que bufarà de gregal en cots moderats, també amb una situació marítima alterada, on es que podrien arribar a superar els 3-4 metres, de fet ja dèiem a la boia d'aquest cas de Sa Dragonera, sí que teníem aquestes zones per damunt dels 5 metres a hores d'ara. La situació marítima marcada per aquest vent de component nord, que durant el dia demà encara bufarà intens, sobretot durant la primera part, a partir del cap vespre afluixarà un poquet, vents de força 3 a 5, situació marítima en aquest cas alterada, ones superiors als 3 metres, i diumenge, doncs més variabilitat, intervals de núvols en conjunt, ja podem veure encara encels un poc més tapats alguns punts del sector del nord de Mallorca i també cap a Menorca, les Pitiuses moltes més clarianes, el vent que seguirà bufant en aquest cas de component nord, per allà ho farà amb manca intensitat, i la situació marítima també que anirà millorant àrees de maror, a tot estirar qualque punt de fort de maror, però molta més tranquil·litat, temperatures diumenge sense canvis. I pel que fa a l'abans d'aquesta setmana de Sant Antoni, doncs bé, tindrem una prèvia de variabilitat, interval de núvols moltes més clarianes. A partir de dilluns, dimarts, encara podrien aparèixer alguns núvols un poquet més compactes, però no esperant precipitacions, i en aquest cas dimecres amb molt més sol, alguns núvols baixos, poqueta cosa, predominarà l'ambient anticiclònic. Per tant, avui, per això que han estat les darreres pluges d'aquest petit episodi, demà, novament, més variabilitat. Nosaltres aquí ho deixem, que acabeu de passar un molt bon cap de setmana i fins demà.